Benvingudes i benvinguts a Pedagogia en Perspectiva, el podcast on mirem de prop les idees que han anat donant forma a l'educació tal com la coneixem avui. En aquest episodi anem a endinsar-nos en una figura clau de la teoria crítica de l'educació, Samuel Bowles, un economista que, junt amb Herbert, va plantejar una manera ben diferent d'entendre la funció de l'escola dins de les societats capitalistes. Les seues idees ens fan preguntar-nos: l'escola dona de veritat igualtat d'oportunitats o ajuda a mantenir les diferències socials que ja existien? Quin vincle hi ha entre l'organització escolar i les necessitats del mercat laboral? Anem a descobrir qui és Bowles, en quin context va escriure i quines teories proposa per a que continuem sent importants. Samuel Bowles, nascut al 1939 als Estats Units, és un economista especialitzat en desigualtat, economia política i institucions socials. Des de jove va treballar colze a colze amb Herbert, amb qui compartia una mirada crítica sobre el sistema econòmic i l'impacte que té sobre la vida quotidiana. La seva obra més famosa és Schooling in Capitalist America, publicada en 1976, un llibre que es considera fonamental per entendre la psicologia crítica de l'educació. Per entendre a Bowles, cal mirar els anys 60 i 70 als Estats Units. Protestes per drets civils, moviments estudiantils, tensions socials i econòmiques i una gran confiança en la idea que l'escola era la via per a pujar socialment. Però la realitat mostrava el contrari. Moltes persones estudiaven més, però continuaven en la mateixa situació econòmica que les seues famílies. Esta contradicció va ser un punt de partida per a Bowles i Herbert. Si la gent estudia més, per tot continua igual, quin paper està fent realment l'escola? Bowles sosté que l'escola no es redueix la desigualtat, sinó que la reprodueix. De quina manera? 1. Currículum ocult. A banda dels continguts oficials, s'ensenyen valors com la competitivitat o el conformisme. 2. Expectatives diferenciades. El professorat, sovint sense voler-ho, espera més d'uns alumnes que d'uns altres en funció del seu origen. 3. Organització estratificada. Programes avançats, programes bàsics, itineraris tècnics, que acaben separant l'alumnat segons classe social. I per últim, 4. La idea del mèrit. L'escola fa creure que qui arriba més lluny ho fa només pel seu esforç, quan en realitat les condicions de partida pesen molt. La conclusió de Bowles és dura. La igualtat d'oportunitat és més una idea que una realitat. Una de les seues innovacions és estudiar l'escola com una part més del sistema econòmic. No es limita a veure-la com un lloc neutral, sinó com una institució que forma mà d'obra, transmet valors funcionals al mercat laboral i contribueix a distribuir la gent en diferents tipus de feines. Esta mirada ha influït moltíssim en l'educació crítica i en la sociologia moderna. La teoria de Bowles i Herbert ha generat molts debats. Aspectes positius. Relacionen l'educació amb l'economia d'una manera clara. Desmunten el mite de la meritocràcia. Inspiren moviments educatius més igualitaris i transformadors. Crítiques principals. Determinisme. Alguns autors deien que la seva visió deixa poc espai per a la iniciativa dels mestres i alumnes. 2. Ignoren pràctiques innovadores. Hi ha escoles que sí que aconsegueixen trencar desigualtats. 3. Falten elements culturals. Altres teòrics, com Bourdieu, aprofiteixen més els aspectes simbòlics i culturals. I 4. Visió massa pessimista. Bowles analitza molt bé els problemes, però proposa poques solucions. Les seues idees continuen sent útils perquè molts dels problemes que van assenyalar encara hi són, com per exemple la segregació escolar segons barris, les diferències entre centres, els discursos meritocràtics o els currículums orientats a les empreses. Bowles ens ajuda a mirar l'escola amb ulls crítics i a pensar com podria ser més justa. I fins ací el nostre recorregut pel pensament de Samuel Bowles. Pot ser les seues idees són dures, però ens obliguen a preguntar-nos com volem que siga l'educació i quin paper volem que tinga en la societat. Moltes gràcies per escoltar Pedagogia en Perspectiva. Ens tornem a escoltar en el pròxim episodi.